Per nosaltres va ser ja molt emocionant que el nostre fill Roger volgués estudiar en el màster genètica, perquè significava que l'Aina era important per ell. Fa uns anys, la Clara i la Judit es van donar compte que molts pacients que a priori semblaven que eren de Rett, després de trobar un diagnòstic veien que el gen afectat no era el mateix que el síndrome de Rett. I una d'aquestes malalties, entre d'altres, era la SPXB2, que és la de la meva germana. Quilòmetres per la recerca és un repte que va sorgir ara fa cosa d'un any. Es tangibilitzava a través d'una travessa a una muntanya. Vinga, Aina! Realment era un repte bastant important perquè la pujada era forta, hi havia molts entrebancs en el camí, vam trobar neu. Va ser tan emocionant, va ser tan bonic i va ser tan efectiu també. Vam aconseguir superar amb escreix els diners que volíem recaptar. Vam fer una segona edició. Aquestes iniciatives són importantíssimes perquè molts cops aconseguim diners per poder comprar aparells o comprar materials per fer la recerca i ens falta tenir finançament per poder contractar a gent que pugui treballar i pugui tirar endavant aquesta recerca. Quasi segur que no viurem nosaltres la curació de la malaltia de l'Aina. Si almenys aconseguim avançar cap a la diagnosi precoç d'aquesta malaltia, fantàstic.